I en aquesta època de l'any també reforça la vigilància a determinades zones de les ciutats. Per exemple, a Igualada, amb la campanya Suma Més, hi haurà més vigilància de policia, de Mossos d'Esquadra, als eixos comercials per garantir la seguretat tant de comerços com de clients. Anem fins allà, fins al centre d'Igualada, i tenim a la nostra companya Mireia Guirella. Mireia, què tal? Molt bona tarda, explica'ns. Hola, molt bona tarda. Doncs sí, com bé dèieu, la campanya Suma Més pretén incrementar la seguretat tant a la ciutadania com als comerços, i de fet ara som al carrer Argent, que és un d'aquests carrers comercials per on aquestes patrulles passen habitualment. Bona tarda, regidora. Bona tarda. Aquesta operació se suma esforços a una seguretat ja implementada des de fa unes setmanes, oi? Efectivament, els darrers mesos, de fet el darrer mes, hem anat anunciant diferents mesures que s'han anat prenent en matèria de seguretat. Vam incrementar el patrullatge nocturn a tota la ciutat. A més, vam incorporar a la plantilla 8 nous agents de policia per rejuvenir el cos i també per reforçar-lo. I ara, fa doncs, 3 setmanes, vam activar l'operació Suma, una operativa conjunta amb Mossos d'Esquadra i policia local, que consistia en estar presents a peu de carrer en els principals eixos comercials de la ciutat. Quins han estat els detonants que han fet creure que la ciutat doncs, necessita més seguretat, i més ara en les festes? Seguretat la necessitem sempre. Igualada és una ciutat segura, però òbviament quan s'acosten les festes i tenim més aglomeració i més afluència de gent i de persones als carrers, que fan compres, que es preparen per les festes, és important reforçar aquesta presència al carrer dels agents de seguretat, tant pels comerciants com per la ciutadania en general. Per tant, jo crec que és molt positiu i s'ha rebut molt bé per la ciutadania en general i comerciants. Pot ser que la ciutadania abans d'això tingués una percepció d'inseguretat, no sé si falsa o no. Bé, efectivament, doncs, s'han produït successos que poden haver doncs, alterat aquesta percepció i que doncs, gent de ciutadania sentís que Igualada podia ser insegura. Aquestes dades no són reals, no són el que es correspon a la realitat, i per tant, doncs, però també s'ha de treballar i s'ha de combatre aquesta percepció, i és el que hem fet també amb aquestes mesures, no? Reforçar doncs, la sensació de seguretat i doncs, seguir fent d'Igualada una ciutat segura, que és el que és. I com deia, la ciutadania ho està rebent molt bé, no? Gràcies, regidora. A vosaltres. Ens interessa molt saber també a la pràctica com són aquests patrullatges, i per això estem amb el Jordi, cap de la policia local d'Igualada. Hola, Jordi. Hola, com seran aquests patrullatges en el dia a dia? Bé, venim ja d'un temps, com deia la regidora, que ja portem fent més patrullatge selectiu a peu, amb punts de control estàtic. De fet, vam començar als mitjans de novembre, amb un reforç a les tardes d'aquest patrullatge a peu, repeteixo, a banda dels agents de proximitat, que ja van sectoritzats per lo que és tota la ciutat. No? Això ha tingut una continuïtat, ha anat increixent. A partir del dia 26 de novembre, aquest servei ja es va fer conjuntament, en col·laboració amb el cos de Mossos d'Esquadra, en el qual doncs, vam dividir la ciutat en 3 grans eixos comercials, que més o menys tothom ja se'ls imagina, i a partir d'aquí sí que vam estar treballant de dilluns a dissabte el patrullatge a peu, doncs, intentant doncs, tenir més contacte amb el ciutadà, amb els comerços, recollir molta informació. A nosaltres sempre ens va molt bé que el comerciant, que el botiguer ens informi. Fruit d'aquesta informació, doncs, a vegades ens permet doncs, fer algun tipus d'investigació o coses de prevenció de fets delictius. I ara ja a partir d'aquest, això s'ha durat des del 26 de novembre fins al 18 de desembre, i ara ja amb aquest 18 de desembre ja s'intensifica l'etapa de compres per les festes de Nadal a partir d'aquest 18. Igualment, amb el cos de Mossos d'Esquadra, el que hem fet és potenciar sobretot els dissabtes, diumenges i festius que obre el comerç. I això l'empalmarem, acabarem quan ja s'inicia les rebaixes, que seran sobre el 8-9 de gener. Suposo que el fet de veure la policia que va a peu pel carrer també és una mesura dissuasòria, que potser no ho és tant veure la policia doncs, en cotxe patrulla. Sí, bueno, té les seves coses positives i negatives. Evidentment és més proper. Sí que és cert que nosaltres, els nostres agents de proximitat, van amb scooter, que ja no és anar tancat dins un vehicle amb vidres, van amb scooters, tenen més capacitat d'aturar-se, de parlar amb la gent, i sí, incrementa més aquesta sensació. De fet, aquí estàvem parlant sempre de sensacions i percepcions, perquè el que són les xifres de fets delinqüencials, el que està clar és que l'ABP de la noia té molt bons resultats. Moltes gràcies, Jordi. Esperem que no hagueu hagut de fer doncs, massa actuacions, a poder ser. Esperem-ho. Si tenim la col·laboració de la ciutadania i del comerç, penso que
podem tenir unes festes tranquil·les. Gràcies. Molt bé, a vosaltres. Aquesta és la campanya Suma Més per incrementar la seguretat tant a la ciutadania com en els comerços, tot amb la finalitat doncs, de poder gaudir amb més tranquil·litat d'aquestes festes i que siguin això, unes festes per poder passejar, també comprar, si s'escau, amb tota calma i seguretat. El més tranquil·les possibles. Gràcies, Mireia, que vagi molt bé i molt bona tarda.